Ja fa més d'un any que l'estació meteorològica instal·lada a tocar de la masia de Can Vallit d'Aigua Freda està en funcionament, una iniciativa que s'emmarca dins el projecte de creació d'una xarxa d'estacions del Montseny. L'estació està connectada automàticament amb el Servei Meteorològic de Catalunya i envia dades cada 5 minuts a la xarxa d'internet. Això permet que es pugui consultar la informació en temps real. És una estació doncs, homologada i que pot donar dades a nivell doncs, dels serveis meteorològics de Catalunya o del que sigui. Per tant, per nosaltres és important. I és important més en l'indret que estem, en aquesta zona del Montseny Ponent, doncs, perquè té unes característiques especials. I aquí doncs, hi ha una climatologia, precisament pel congost, etc., molt especial en aquest aspecte, i per tant per nosaltres és molt important tenir aquesta eina. L'estació meteorològica compta amb diversos sensors que mesuren dades com la temperatura, la humitat o la velocitat del vent, però en aquesta estació també s'hi ha instal·lat un aparell d'analitzador de partícules que serveix per controlar la qualitat de l'aire del municipi i del seu entorn. Mesura temperatura, humitat, pressió, pluviometria, direcció i velocitat del vent i també ha pogut incorporar analitzadors de partícules, que això és una cosa que no disposen tots els equipaments d'aquests analitzadors i que és molt important per conèixer una mica quina és la qualitat de l'aire que tenim a Aigua Freda. Dissabte es va fer una conferència per donar a conèixer als ciutadans d'Aigua Freda com és l'estació meteorològica que tenen al municipi i quins són els serveis que ofereix.